El passat cap de setmana va tenir lloc una nova edició del torneig de vòlei platja organitzat pel Patronat Municipal de l'Esport de l'Ajuntament de l'Escala. Més de 180 jugadors van participar de l'activitat que s'iniciava a les 10 del matí amb un sol esplèndid que es va mantenir al llarg de tot el dia. El torneig es disputava en 4 camps instal·lats a la platja de Riells, 3 paral·lels al passeig i un quart que s'endinsava a la platja. A mesura que avançava la competició i les diferents eliminatòries, s'anaven descartant equips, fins a arribar a la gran final. Un cop acabada la competició era l'hora dels premis, tots els participants rebien una samarreta de regal i l'equip campió i el subcampió rebien a part un lot de material esportiu. Els organitzadors del torneig es mostren satisfets davant la bona acceptació i confirmen que el proper dia 9 d'agost repetiran l'activitat. Estem aquí a la platja dels Riells organitzant el torneig de vòlei platja que des de fa, del 1996 estem organitzant el Patronat Municipal d'Esports d'aquí a l'Escala i aquest any tenim uns 31 equips que cada equip hi juguen una de 5-6 persones, per tant recollim aquí a la platja unes 180 o 200 persones. Aquest torneig es ve fent, com he dit, des del 1996. N'hem fet uns 40, perquè hi ha hagut estius que n'hem fet inclús uns 3 tornejos. És un torneig totalment popular. Dintre d'aquest torneig hi ha gent amateur, gent professional, hi ha equips mixtes, o sigui, està obert a tothom. L'objectiu d'aquest torneig és promoció turística i bàsicament que la gent es mogui, que faci esport i passar un dia junts i passar-ho el millor possible.